Ara serà en Francesc, que ens explicarà la història d'un músic molt famós. Hola, em dic Francesc, soc de quart B i he triat la vida al Mozart perquè m'agrada la seva música. Vull saber com va aprendre a composar. Aquí està Mozart amb la reina Carlota, aquí està el Mozart, i Mozart tocant davant del rei. El pare, la germana i el Mozart, el seu pare, la mare, el Mozart tocat amb els ulls tapats i Wolfgang Amadeus Mozart va néixer a Salzburg, a Austràlia, el 27 de gener de 1756. El seu pare es deia Leopold i era músic del príncep de la ciutat. I la seva mare es deia Anna Màsica Pertil. Als 5 anys va anar a Viena per tocar davant de l'emperador, que el va fer tocar amb els ulls tapats i amb el teclat també tapat, amb una tela. En acabar, l'emperador li va regalar un rellotge d'or. Als 7 anys, el seu pare se l'emportà de gira les corts europes i a Versalles. El rei de França diu «Viva Mozart». A Londres, la reina li fa un petó com a regal i a Roma decideix compondre música per l'església. Als 17 anys tornà a casa seva a Salzburg, on composà música per explicar tot el que havia vist, havia après durant els seus viatges. Va morir el 5 de desembre de 1791, als 35 anys, mentre composava el Requiem, obres més destacades de Mozart, la marxa turca, la sinfonia Júpiter, la flauta màgica, el Requiem. He après que des dels 5 anys a Mozart ja sabia tocar. El que més m'ha agradat que tocava amb els ulls tapats. No m'ha agradat que morís tan jove. Mozart acompanyà a la reina i Mozart tocà davant l'emperador. Biografia Mozart Wolfgang Amadeus, editorial Campbell.